Bon dia. Les Balears són un oasi de positivisme en el panorama econòmic de la península. És la definició que ens han fet alguns experts en economia. Diuen, a més, que la resta de l'Estat és el camí de sortida de la recessió, mentre que a les Illes es parla d'un creixement d'un 0,3%. Els analistes consultats consideren que amb aquest creixement ja s'han creat llocs de treball i ha augmentat el nombre d'afiliacions a la Seguretat Social. També coincideixen que per fomentar el consum s'han de baixar impostos. La temporada alta s'acaba i canvia el perfil de les demandes de llocs de feina. Cauen les vacants del sector turístic i dels serveis en general, però repunten les relacionades amb el comerç i els administratius. Enguany, el Servei d'Ocupació de les Illes Balears compta amb un 43% més d'ofertes que l'any passat. La jornada d'avui, dissabte 21 de setembre, és marcada per uns altres continguts. Són aquests. La Policia Nacional ha intervingut més de 8.000 pastilles d'èxtasi que s'havien de comercialitzar a les zones d'oci de Palma i ha detingut dues persones acusades d'haver introduït i distribuït la droga per Mallorca. També ha immobilitzat diners, un vehicle i material divers per manipular els estupefaents. L'Ajuntament de Ciutadella aprovarà a l'octubre una norma que obligarà els comerços a retirar l'any que ve gairebé tots els expositors de gènere que tenen als carrers del centre històric. Vol que els residents i visitants puguin admirar el patrimoni arquitectònic sense impediments. Els botiguers asseguren que la mesura provocarà acomiadaments. Amb més d'un milió d'euros invertit i molta de feina, el Santuari de Lluc té aquesta nova imatge, després que fa un any un cat de fibló destrossàs bona part del recinte. Totes les taules són noves, que són de més 9.000 metres quadrats de superfície, i ja funciona el rellotge de la basílica. El prior destaca l'esforç que han fet i la solidaritat de molta de gent perquè el santuari tornés a néixer. Tot aquest any ha estat un any molt dur per nosaltres, perquè, clar, hem hagut de lluitar a fi de refermos les destrosses del cap de fibló i al mateix temps treballar perquè el santuari pogués seguir a dins la seva normalitat. Avui és el Dia Mundial de l'Alzheimer. Més de mig milió de persones de tot Espanya i prop de 7.000 a les Balears pateixen aquesta malaltia neurodegenerativa que no té cura. I cada any, amb l'envelliment de la població, n'hi ha d'haver 800 afectats més. El Centre de Dia Residència OM Sant Miquel de Palma fa moltes teràpies amb els malalts per aconseguir que tant ells com els familiars puguin fer una vida tan normal com sigui possible. I arrenquen les converses literàries de Formentor. Tot el cap de setmana els escriptors convidats comentaran les obres que han triat com a model de la seva pròpia imaginació literària. I es plantegen la següent pregunta: què fem amb les obres mestres? Avui ha estat el torn de l'escriptor i periodista gallec Manuel Ribas. Ribas ha dit que la literatura ha de servir per explorar els temes que no es tracten en profunditat a través d'altres mitjans de comunicació. Un equip d'Ivetres Notícies ha pogut parlar amb ells. Després, mostrant. I els vinis a la més acaben de protagonitzar un any més una gran batalla del raïm. De més 1.000 participants han fet servir ni més ni manco que 6 tones de raïm. Ara n'hi ha molts que dinen de fideus de Barmà. Demà es farà el concurs de trepitjadors. I els esports, bon dia a Espanya, amb Rudi Fernández i Sergi Llull, ha vist esvaït el somni de guanyar el tercer Eurobàsquet consecutiu després de perdre nit passada la semifinal contra França i s'enfrontarà demà a Croàcia per assegurar-se la medalla de bronze. L'equip d'Orenga va arribar a tenir 14 punts d'avantatge a la primera part, però els francesos varen forçar la pròrroga. Un triple que no encistellà Marc Gasol a la darrera possessió va sentenciar la derrota per 75-72. En el Mallorca, la baixa de darrera hora de Pep Lluís Martí obliga José Luis Oltra a canviar la manera de jugar per rebre demà el Mirandés. L'Atlètic Balears defensa el lideratge a la segona B avui a les 5 de l'hora baixa a Badalona, en directe aquí a B3. I tot a punt perquè demà es disputi a Fornells la quarta edició del triatló de llarga distància Extrem Menorca.